La Festa Major del Prat no es podria entendre sense la seva vessant esportiva, que ha tornat a omplir carrers, camps i pavellons dos anys després. Ho ha fet amb energies renovades i un 70% màxim d'aforament permès tant a interiors com a exteriors. El matí ha arrencat fora amb la prova més veterana de totes, el Gran Premi de Ciclisme Ciutat del Prat, que ha arribat enguany a la 85a edició. La prova és un autèntic clàssic que, a més, funciona com a cloenda i cirereta de temporada per al Club Ciclista Prat. També és un fix al seu recorregut, un circuit de 3,5 km que travessa la Ronda Sud i la carretera de l'Aviació. Un recorregut completament pla que permet rodar molt ràpidament. Una 60ena de ciclistes han participat en fins a 4 categories diferents, la prova femenina per una banda i la júnior cadet, la sub-23 i l'elit per part masculina. Bueno, la verdad con mucha ilusión, ¿no? Después de este periodo de pandemia y demás, pues celebrar esta cursa además dentro de nuestras fiestas en el Prat y además cerramos el campeonato de la Copa Catalana es un evento sumamente importante para nosotros. A la mateixa hora i pocs metres més enllà, el Julio Méndez s'ha efectuat l'exhibició de gimnàstica rítmica del Club Rítmica Cor Blau. Fins a 150 gimnastes de 18 clubs diferents d'arreu de Catalunya han participat en una prova que serveix per agafar ritme ara que just acaben de començar les proves oficials i, sobretot, com a preparació de cara als propers campionats d'Espanya que es disputaran a finals del pròxim mes de novembre. A la matinal també hi ha espai per disciplines més pausades, que no menys exigents. El Club Villar Prat ha organitzat a la seu del carrer Logaiter del Llobregat la 9ª edició del seu torneig de Festa Major, una competició que s'allarga amb dues jornades maratonianes durant tot el cap de setmana i que ha mantingut enguany els enfrontaments en format 49-2. Una altra de les demostracions més antigues i arrelades són les partides simultànies d'escacs que se celebren a l'entorn de Plaça Catalunya i que organitza el Club d'Escacs del Prat. Els mestres catalans Sergio Díaz i Dani Romero, juntament amb Pablo, un membre del Club d'Escacs del Prat de 10 anys, s'han enfrontat a tots els ciutadans que han tingut la valentia d'acceptar el desafiament i asseure's a una de les 32 cadires disponibles. Una tradició que l'any vinent farà 50 anys i que continua apropant el joc a persones d'interessos i edats molt diverses. Qui ja no ha d'esperar per arribar al mig segle és el Club Natació Prat, que ha encetat la temporada del seu 50 aniversari amb el torneig de Festa Major, el primer dels molts actes en què el club vol celebrar la fita. Les restriccions no han permès reunir a tots els nedadors del club en una sola prova i, per tant, no hi han participat ni els sèniors ni els membres de categoria especial. La resta dels nedadors del CN Prat, juntament amb el Sant Boi Club Convidat, han realitzat proves de distància curta, 50 metres, per tal de poder participar el màxim de vegades possible. A la primera tongada, els prebenjamins, benjamins i alevins, i a la segona, de alevins en endavant. Actividades durante el año tenemos muchas programadas, pero estamos haciendo diferentes maneras de poder afrontarlo, depende cómo esté la situación COVID en los próximos meses, pues podremos hacer cosas más grandes o un poquito menos, bueno, iremos viendo. El Gym Studio Fran Martín també s'ha presentat davant la seva gent amb l'exhibició de Festa Major, amb prop d'un centenar de taekwondistes executant els seus moviments i habilitats. Ha estat una vetllada diferent a les anteriors, dividida en dues parts per poder encabir a tothom i respectar les restriccions i sense possibilitat d'efectuar assajos previs. Un salt al buit, sobretot pels més petits, que ha servit per perdre els nervis dels primers dies de temporada. Que hemos pasado un año y medio largo que vaya pasada para todos, ¿no? Para los nenes, para nosotros, y la verdad que volver otra vez a estar en Fiesta Mayor y empezar a poder hacer algo, aunque estemos con mascarilla, limitado de aforo, pero bueno, el caso es empezar y continuar. Aquest mateix dissabte també s'han celebrat la prova de golf i el concurs de pesca infantil. Per a demà queden el concurs de pesca sènior, el tram final del torneig de billar i la cursa popular.